Estàs parlant amb vedets. Que tinc un robado. Començo amb un robado. Aquí amb el Gerard Soler, tio. Estàvem aquí arreglant la vida. Poseu-vos així, que per alguna van construir la piràmide, home, va. Per això. Ara. Hòstia, tio. Clar, tio, saps què passa? Que, hosti, tio, estàvem arreglant la vida aquí, Estàvem arreglant el món del periodisme, tu i jo, ara, Bueno, jo us estava felicitant per la feinada que és el ganxo amb tots els esdeveniments. La veritat és que és una passada. Us vaig seguir molt, evidentment, pel Manresa, però hosti, veig la quantitat d'hores que esteu dedicant a això i és al·lucinant. Escolta'm, Copa del Rei, és que, clar, si t'agrada el bàsquet, gairebé no, és inevitable venir aquí, no? És el lloc, és el lloc. I crec que, a més, tal com s'ha fet aquest any, no? Amb el Roig Arena que s'estrena, amb una cita així, és molt especial, però ja fa molt de temps que l'ACB ha aconseguit que això sigui la gran festa del bàsquet. Qualsevol aficionat de qualsevol equip de tota la península i de fora de la península està per aquí i bé, al final és un moment per gaudir-ho. Hi ha un petit problema aquest any, no? Que no tenim a Manresa i, bueno, no ho sentirem tan nostre. Però escolta'm una cosa, esportivament és una Copa del Rei espectacular com arriben els equips, no? Sí, jo diria que he arribat als 8 millors. Al final sempre tens algun que se t'acaba colant. La temporada que ha fet Múrcia, per exemple, que segurament és el convidat inesperat. Clar, des del principi ha estat entre els 4 primers. Podria ser el tapat? Pot ser el tapat. Jo penso que el partit de demà del Barça serà realment difícil, perquè Múrcia ve amb una dinàmica molt positiva, és un equip que juga molts punts, el Barça arriba amb molts problemes, i al final aquest tipus de tornejos és l'equip que té aquest punt d'il·lusió, de falta de pressió, és molts cops el que dona la sorpresa. Malgrat tot, una final catalana, te la imagines o et costa de veure en aquests moments? A mi em costa molt veure el Madrid fora de la final. Aquesta és la realitat. Per plantilla, pel físic que té, per tal com ha anat jugant amb tota la rotació durant tota la temporada, crec que és l'equip que arriba millor. Seria molt bonic una final Joventut-Barça. Seria la bomba, Però ho veig realment difícil. Sí que crec que me la jugo ja, primer pronòstic, crec que el Joventut eliminarà el València avui. Tu creus que... Mira, jo també estem aquí amb una... El Norman creu que no, Jo no. El Norman creu que no, jo crec que sí. Jo crec que guanyarà el València, Jo crec que guanyarà la penya, ho tinc bastant clar, Sí. Guanyarà la penya, No ho sé, jo tinc una mica de sensació, si la gent no para. És tremendo, això, Que la penya té tots els ingredients per complicar-los molt la vida a València. Llavors, bueno, a veure com va tot. Gerard, amic, que content estic de trobar-te.